famílies. Avui estic aquí, sabeu per què? Per presentar-vos el quart recte. I el quart recte va de... A veure, d'aquí res, estem al mes d'abril. Hi haurà el calendari, el 2 i el 3. I és el dia de Sant Jordi. Molt bé! Ara us explicaré millor. Pujarem a dalt. M'acompanyeu? Hola, ja estic aquí. Mireu, aquests dies de confinament que no he pogut sortir de casa, he estat guardant tubs de cuina i també tubs de paper del vàter, tinc moltes cosetes, i també paper de plata, oueres, i en tot això, què podrien fer? Doncs podrien fer moltes coses de Sant Jordi. Mireu, jo tinc aquí una capseta, i en aquesta capseta tinc, mireu qui és, la princesa. La princesa està feta també amb tub. L'he ficat un paper, l'he ficat una corona i l'he pintat. Després també tinc el cavaller Sant Jordi. El cavaller també és un tub de paper de la vàter. L'he ficat paper de plata i l'he pintat. I també està, com no pot estar, el drac. El drac també és super senzillet. L'he ficat paper del vàter, tenia aquí unes boletes i ulls, això és paper, i les ales. Si no teniu paper vosaltres, aquests de colors, ho podeu fer amb paper de diaris, paper de cuina, no passa res que no tingueu papers de colors, ¿vale? I mireu també que bonic, hem fet una corona, també, amb paper del vàter. Aquesta, si li feu un forat aquí i un forat aquí, posem una gometa, mira, sóc una princeseta. També he fet flors. Flors que s'han fet amb les oueres. Mireu, una rosa. L'he pintat. Si no la pintem no passa res, eh? Aquestes estan fetes amb paper del vàter. Mireu. Oh, he fet més princeses. Una mica més complicadetes. Aquesta, aquesta. Les podeu inventar vosaltres com vulgueu, eh? I clar, què hauria de fer també? El castell. El castell on viu la princesa, el rei no l'he fet, però el podeu fer vosaltres. Mira, són cons. I això d'aquí són tubs de paper. Ara, amb això, hem fet coses que podeu fer vosaltres, però també podem fer altres coses. Mira, em vaig asseure. Podem fer un conte molt bonic. Podeu fer dibuixos de princesa, de cavaller, i us podeu inventar la història. Jo, per exemple, m'invento la història de que la princesa pues, tindrà un escut i lluitarà també amb el cavaller i amb el drac, perquè jo he fet un drac que sigui bo. I m'he inventat amb aquest conte que tots lluitaran amb el contra el coronavirus. També es poden disfressar i escoltar. El que heu de convèncer és el papa, la mama, l'avi, a tots els de casa per fer una gran obra de teatre. I el papa podria fer de princesa? Sí! I tant! I la princesa podria portar un escut? Sí, sí, sí. Bueno, espero que us hagi agradat aquest recte número 4. Ara us deixo tot això aquí perquè pugueu veure com es fa, que és molt fàcil, eh? I espero que m'envieu vídeos, que envieu contes escrits per vosaltres, les disfresses, tot. Tot això ho podeu fer amb els germans, amb les germanes, amb l'avi, amb l'àvia si viu a casa. Espero que us hagi agradat molt. Moltes gràcies per escoltar-me i us dono un petó molt gran. Us estimo moltíssim. Adeu i fins aviat. Rose, oh.